bon dia. Doncs a mi m'agradaria preguntar per què l'alcohol afecta més a les dones que als homes. Moltes gràcies. És cert, això? I tant que és cert, sí? i tant, i tant. Jo El que pensava que passa era és un que mite. està mal entès perquè a vegades tenim la idea, no?, de que l'alcohol als homes no els afecta tant perquè són més alts o més forts o més resistents o més corpulents, i això sí que té a veure, no? El greix corporal, el pes té a veure, no?, amb el consum d'alcohol. Però hi ha una part molt important que segurament molta gent desconeix, i és que l'alcohol, quan prenem l'alcohol on primer passa, on primer es metabolitza és al budell prim, i el budell prim, a part de quan arriba a l'estómac, arriba al budell prim, i llavors allà tenim uns enzims que ajuden a metabolitzar, no?, aquest alcohol, i les dones tenim menys quantitat d'un enzim en concret. I aquests això enzims són com per digerir, no? Metabolitzar vol dir com digerir. Exacte, per digerir aquest alcohol, no? I les dones tenim menys d'uns d'aquests enzims. Llavors això fa que l'alcohol ens afecti més. Llavors, per una banda tenim això, que és una cosa que a nivell fisiològica, o sigui, que no és només així, de pes. però també el pes té a veure. De totes maneres, si bevéssim, jo què sé, 4 copes de vi, un home i una dona de la mateixa alçada i del mateix pes, la concentració en grams d'alcohol en el cos sempre seria més alta amb la dona, precisament perquè el dèficit d'aquest enzim, tot i que tenim el mateix pes, hem begut igual i tenim la mateixa alçada, ens afectaria més. O sigui, la dona estaria més exposada a intoxicar-se, a tenir una toxicitat hepàtica. Doncs vet-ho aquí, ja està resolt. Molt bé, molt ben explicat. Qüestió de salut, un podcast que no mata.